Jo he donat totes les explicacions, tota la documentació. He comparegut innumerables vegades en les Corts i davant de vostès. He contestat totes les seues preguntes. Els he presentat tota la documentació. Eh, I mai m'he escapat ni del control de les Corts, com feien altres, ni de les seues preguntes. Eh, per tant, clar que sóc coherent i ho seguiré sent. Y esta es una, postura ética, estética y política. No es una postura personal. Esta, casseria cacería partís de la extrema dreta. Lo saben perfectamente. Que eso es una cacería que partís de la extrema dreta. Permítame que le repregunte, entonces, usted no piensa dimitir y va a seguir en el cargo. Exactamente.